Hola, bona tarda. Soc l'Enric Tapiol de Suzuki Auto Japan, de Lleida. I avui volem aprofitar per presentar-vos una sorpresa, un cotxe que habitualment no tenim i que ara el tenim disponible, que és el Jimmy Pro. El tot-terreny petit que tenim, amb la disponibilitat de reductora, una cosa poc habitual en aquest segment, i podeu pegar una ullada al vehicle. És un vehicle que el fem en format comercial només en 2 places. El vehicle és 3 portes, llavors és un cotxe de 360 de llarg. Llavors, aquí teniu l'equipament convencional, evidentment portem telèfon Bluetooth, el control de velocitat constant i limitador, el Bluetooth que us dia teniu per parlar per veu, és a dir, té un equipament convencional i l'equip de música i també calefacció als seients, que això és una sensació molt agradable quan se disposa. Us he parlat que el cotxe pot anar en tracció davantera, en 4x4, i a part té la reductora, que això quan anem en una situació per muntanya molt lenta ens dona aquest ajut per sortir de qualsevol situació. El vehicle queda en 2 places i llavors la resta és tot maleter. Al ser vehicle comercial porta aquesta reixeta separadora, però queda un espai tant pel caçador com la persona que va esquiar, com la persona que va de ruta per la muntanya, o sigui, la prestació és xulíssima. Vinga, a veure si us engresqueu amb aquest Jimmy Pro, és una bona oportunitat. O sigui que això pot arribar a pujar fins a una paret.